子をするために活動しているのがベビー。 C'est justement de m'éloigner le plus possible. Hain zuzen ere, nahi dugulako... Causa principale Als solchen finde ich überhaupt nicht faszinierend. Engraçado, ela não, mas o engraçado desta história é que ele já... Able to sit back and appreciate it sometimes. Watu wengi barani Afrika wanazungumza. El mètode Guitart. A veure, Anna, que ens has deixat amb la mel a la boca abans d'anar a publicitat. Quina és aquesta llengua que saben els pares de Guillem Albà i que no sabem ningú de nosaltres? Una que sona així. En bleu del sommer, mi baixo sur la baie, tra el picoi del trític tretant tejer voluden. No sé si us ajuda gaire la cançó. No, la veritat és que no. Voleu arriscar? A veure. Mi senso su piel, mi lazos que la ven, xaumbanul capoluden. Clar, és absolutament... Ai, és una barreja. Podria ser una barreja de tot, però no... Però està molt ben trobat, això de la barreja. Immigros fortre simile al boher. Ai, és que em sona... Posa una síl·laba de cada idioma, no? A vegades em sona italià, a vegades em sona portuguès, a vegades em sona... no sé, em sona moltes coses. Vols dir-ho tu, Guillem? No, endavant. Digue-ho bé. Aquesta llengua és l'esperanto. En català diríem l'esperanto, però que es pronuncia esperanto. Que és una llengua diferent de totes les que hem fet fins avui, per una raó, si més no, segur. Té una particularitat que la fa diferent, que és una creació. És un idioma planificat. És a dir, algú va decidir que s'inventaria una llengua i és aquesta, és l'esperanto. Que s'inventaria una llengua perquè hi entenguéssim tots amb aquella llengua, no? Sí, exacte. La idea era bona. La idea era bona, sí. No, però aquí tothom parla el mateix i tal. Exacte, la idea era fer una llengua comuna. I a Europa, amb la desaparició del llatí, que més o menys unia tothom, hi va haver tot de gent, sobretot filòsofs, no? Per exemple, Descartes, Leibniz o Descartes, que van proposar que es creés un idioma, però no s'acabava de fer. Llavors, un metge jueu, el 1887, que es deia Zamenhof, se'l va inventar. Va publicar una gramàtica que es deia Lingvo Internazia, que després s'anomenaria Esperanto, que és el que parlen els pares, una mica, els pares del Guillem. I això és a finals del 19, diguem, Això és a finals del 19, i és el que deies tu, era una llengua perquè el que volien és que s'entengués tothom d'alguna manera, no? Era una llengua que tenia vocació d'unir, no de separar, sinó tot el contrari. Llavors té unes connotacions molt especials i per això volia que ens ho expliqués el Ferriol Massip, que ell és activista de l'Associació Catalana de l'Esperanto, que per cert el podria haver trucat Albert per fer l'occità, perquè és director del diari Jornalet, o sigui que ho domina, és glossador a més. I la cançó que hem sentit és del seu grup, que és una cançó que m'ha semblat preciosa. És un poema de Rimbaud que va traduir Abel Montagut a l'esperanto, i el grup es diu Kai Tiel Plu, que vol dir etc. I ell, el Ferriol, ens explica això. La comunitat de parlants de l'esperanto ha anat desenvolupant també una cultura al voltant de la llengua. Una cultura sobretot al voltant dels valors, que és una llengua planificada, no és una llengua natural, i està planificada sobretot amb uns ideals d'internacionalisme, ens interessa sobretot d'ecolingüística, i això ha fet que la comunitat esperantista sigui molt poliglota i tingui molt d'interès per les llengües i les cultures del planeta. Coneixent esperantistes arreu del planeta vas fent a mi m'ha portat una obertura de ment impressionant, a part d'un interès per llengües i cultures del món increïbles. A mi m'ha ajudat fins i tot no només per obrir-me la ment, sinó fins i tot per aprendre altres llengües. Sembla mentida que una llengua tan simple i tan senzilla pugui ajudar a entendre el funcionament de llengües tan diferents. Jo tinc els apunts d'euskera, gairebé coses que no s'entenien en català o en castellà, les tenia preses en esperanto, que m'explicaven perfectament coses que la gent els hi costava d'aprendre. És una joia. Quan el van crear no sabien, imagino, jo crec que no es van fer la idea de que estaven fent una cosa tan ben feta. També cal dir que de 100 anys després d'haver començat la llengua, els parlants han anat traient totes les possibilitats, i com més temps passa la llengua va evolucionant i se li treuen totes les possibilitats d'aquell projecte. Sí,
Si us costa un idioma, apreneu primer l'esperanto i segurament us servirà de pont. Té mèrit aprendre l'euskera a partir d'aquí, perquè us recordeu, quan vam fer l'euskera ens va semblar que era una llengua molt complicada. Impossible, sí. Impossible, exactament. L'esperanto no es pot saber quanta gent el parla. Hi ha una paraula que a mi m'agrada molt, que és que la gent que el parla són esperantistes, que trobo que com a paraula sona superbé. No hi ha cens. El Ferriol m'explicava que se suposa que on hi ha més parlants, que això m'ha sorprès bastant, és a la Xina. En sèrio? Sí, i que té molt d'èxit a l'Àfrica subsahariana. Però vaja, anem a la teca, anem a veure algunes particularitats de l'esperanto. Jo us he de dir que he fet un minicurset, perquè a la pàgina de l'Associació Catalana d'Esperanto n'hi ha un bastant assequible, hi ha unes quantes lliçons. Jo he arribat a la tercera. Aquí ja, diguem-ne que no ho he superat. En realitat, és veritat el que deia el Ferriol, que és un idioma que està concebut perquè sigui fàcil. Clar, si tu tens ganes de que tothom es pugui entendre, els hi fas les coses que no siguin especialment complicades. I només hi ha 16 regles. No parlarem de totes, sinó que us destacaré algunes coses. Només 16 regles? Bueno, això m'interessa. Lo fàcil que seria la vida amb només 16 regles. Per què no triomfat? Ara em sap greu. L'abecedari té 28 lletres. Llavors, de les nostres, diguem-ne, n'hi ha unes que no hi són. No tenen ni Q, ni X, ni Y, ni W. Les que lien. No tenen. Les que lien. Perdona, jo em dic Xinxó, tinc dues X. Tu lies, vinga. Tenen una U, que té una petita U a sobre, que sembla com si fos un accent, que seria una mica com la W. Llavors, en canvi, la C, la G, la H, la J i la S també tenen una versió amb accent circunflexe, que és aquest que és com un barretet, que és un que s'utilitza molt, per exemple, en francès. Llavors, una norma que tenen, no? Això que dèiem que és senzill. Una lletra, un so. És veritat, és molt fàcil. Bona. Clar, això està molt bé. Sí, és fonèticament fàcil. És fonèticament fàcil i s'eviten els dígrafs, que són dues lletres que formen un so, que fan un so. Això tampoc existeix. Les vocals es pronuncien bastant com el castellà i les consonants en general també, però hi ha algunes variacions. Per exemple, si volguéssim dir potser, com hem dit que no tenen dígrafs i per tant no hi ha T i S, diguem-ne, per ells és la C. Si vosaltres veieu una C, per exemple, placo, jo diria placo, però ho estaria dient malament perquè hauria de ser platzo. O la TX de fletxa és la C, però amb aquest accent circunflexe que dèiem. La H, si té un accent circunflexe a sobre, és com si fos la J castellana. Un so que no tenen, que m'ha sorprès. La R forta com a carro no hi és. Encara que sigui una R a principi de paraula, sempre sona la R com si fos a pera. Llavors, Maria, evidentment es pot dir xinxó, també, en esperanto. M'he quedat tranquil·la. No pateixis, perquè tenen la S amb l'accent circunflexe que fa com de X, no? Com si fos la de xarxa, la de caixa o la de xinxó. Com et deia el Resines, no? Xinxó, que t'ho dèiem esperanto. Exacte. Ara ho entenem. Xinxó. Doncs mira, xinxó. L'accent en esperanto, ja ho deia bé realment aquest senyor en esperanto, perquè l'accent sempre és paraula plana. Totes, absolutament totes. Els pronoms que m'han agradat. Jo és mi. Tu, vostè, vos, vi. Ell és li. Ella és she, que sembla l'anglès, totalment. Però que s'escriuria com, aquest she, en esperanto? S, amb accent circunflexe. Clar, com xinxó, diguem. Bueno, jo he interpretat que es diu així, i després ens passa el mateix amb allò, que és un pronom que serveix per objectes o per animals, que s'escriu G amb accent circunflexe i I, llavors es pronunciaria G, com la platja, per exemple, no? Llavors tenim ni nosaltres, vi vosaltres, ili, que són ells i elles. Els infinitius són molt bonics, tots acaben amb I. Llavors, alguns que a mi m'han agradat especialment. Paroli, que és parlar, cuiri, que és cuinar, trinqui, que és... Trinqui. Trinqui, veure. Boníssim. Molt bonic, estimar. Ami. Ami, molt bonic. I rigardi, que vol dir... Mirar, efectivament. Molt bé, no? Bé, n'hi ha que són fàcils. Els substantius acaben... És dels que estem avançant més amb una lliçó, trobo. Sí. Ens servirà de gaire? No ho sé, però estem avançant. A veure, potser podem tornar a reflotar l'esperanto. Potser m'ho miro, jo. Bueno.
Hi ha una cosa molt maca a l'esperanto que m'agrada molt, que és que té paraules que surten d'una sola. A partir d'una se'n creen moltes, no? El substantiu, el verb... Llavors, utilitzen 36 prefixos i sufixos que són els que serveixen per canviar les paraules. Llavors, el Ferriol em parlava d'un que m'ha semblat especialment curiós, que és el mal, que serveix per fer els contraris. Per exemple, fermi és el verb tancar, malfermi és obrir. Llavors necessiten una altra paraula. Ho teniu mal tancat, això. Exacte. Malfermi. Bone és bé. Malbone és malament. Bé en bé alta, sí, perdó. Sí. Alta és alt. Malalta és baix. Ostres! Aquest és boníssim. Malalta és baix. Sí, i de fet, malo, la paraula, vol dir el contrari. Després, els adjectius sempre acaben en a, facila, granda, barma, que vol dir calent, i després els substantius acaben en o. Una taula seria tablo, la feina, laboro, el paper, papero, i el cafè, cafo. A veure, el torró. Direm, els teus pares com és que sabien esperanto? No, bueno, bàsicament perquè quan eren joves, una mica més que ara, els va sortir una gira per Iugoslàvia, en aquell moment, Iugoslàvia, que la patava molt fort, saps? I llavors un amic seu, el Joan Inglada, que era de Vilanova, que també ha parlat amb l'Anna per aquesta secció, els hi feia classes perquè poguessin anar a Iugoslàvia i parlar que la manera que els poguessin entendre actuant. Llavors es van aprendre tot l'espectacle de memòria o llegir tot en esperanto perquè els poguessin entendre allà. Llavors, tota la gira d'estiu que van fer, aquell estiu abans, que anaven de poble en poble amb uns pares actuant, ell anava cada matí allà i els feia classe, com l'Anna ens de fer nosaltres, però els feia classe allà amb una pissarra. Vinga, va, tothom! I tots estudiaven per poder actuar a Iugoslàvia. Vocabulari bàsic. Hola, saluton, sí, yes, no, ne, si us plau, bon volo, i a veure si tenim temps d'escoltar aquests insults. L'insult més hem fet servir potser per definir una persona de la pitjor de les maneres en esperanto seria fiulo. Fi és un prefixe que vol dir una cosa moralment lletja i horrible, i ulo és això, individu, que és moralment lleig, horrible. Un dels que a mi més m'agraden és frit pisulo, que vol dir individu que pixa fred, i això es diu per alguna persona que no té sang a les venes o que és així com paradet, se li diu frit pisulo. Seria una mena de tinta freda, no ho sé. Per engegar algú a la merda, en esperanto l'expressió més feta a servir és forfikidju, que vol dir exactament vés a esdevenir follat ben lluny. Forfikidju. Després d'això, jo només us puc dir adiau, que és apadeu. M'encanta la idea de fer un idioma per ajuntar el món, però en canvi pensa insults també, saps? Perquè si no s'ajuntem i ens hem d'enfadar, inventem un idioma per ajuntar-nos, però també dir-nos de tot. Dankon, Ferriol.